Cartwheel Rockets. M'encanta. Sí. Cada cop que jugues un altre Cartwheel Rockets, hi ha un d'ells que tira 3 punts a mal. Ui! Cuidao, eh? Molt bé. S'han pirat els dos cap al turbo. Vale. S'ha de ser. O sigui, no has vist que la pilota anava perillosa? Saps? Molt bé. Like el Phoenix. Bueno, això ja... Això sí que és com, deies abans que era com a Madrid, potser és una mica així, perquè és les semifinals patint, passant amb potra... aquí, per, aquí perquè no es pot robar, però la final no, no, no passa, o sigui, no passa res aquí. Li presenta el rival. És que, macho... Quantes ànfores tenim, da igual. Vull dir... Saps què passa? Uno! Se l'han tret entre ells? Jo he rebentat a un... I no sé. Ui, garba, que bé! No, va massa fluixa. Vale, cony. Cuidao. Vale. Molt bé, cap allà, cap allà. Cap allà està el tema. Cap allà està el tema. Ja està, no? No. Oh. M'ha faltat training aquí. Bueno, estem aquí els tres per demostrar superioritat. Exacte. Posició, tio. Oh! Oh, m'ha tocat! Merda! Bueno, mira, encara. Bueno, se'n va. Encara. Venga, hasta luego. Ay, a porta. Échatela, sisplau, no. Ay, ¡hostia! No, venga, a porta, sí. Venga, quina potra. Ara és el moment... Ara és el moment on ens pensem que encara hi ha algo a fer. Com a aficionats dels altres. Calla, calla. Que això és pitjor que ni no problem, nen. Ui! Va fora. Va fora! Fora! No! Fora. Va! A dintre per la drec. Fora. Toma, vallà! Oh, m'acabo de treure. Hola, barba. Faltava el moment porter perquè fos una final d'aquella, eh? Sí, cert. Hem de fer una miqueta de ràbia. Vale, vamos. Home, ens falta perdre temps. Ole, sí senyor. O matar-los a la contra. Anem a la cantura amb la pilota. Ens posem a sobre. Molaria. Sí. Barba, venga. Ai, ves tu, ves tu, ves tu. Bé, arribo. Fora. Molt bé. Venga.
Ah! M'ha tirat contra el turbo, l'idiota. Sí. Ai! Però va passar. Oh, això va dins. Ui, ui. Ara, si fos al revés, ara seria quan ens ha marcat Nacho, saps? Hòstia! Vinga, allà. Sostre. Te jodo, que te jodo. Que la faig. No. No, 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 no. Ja està, ja està, ja està. Ja està. No, no, no. Ja està. Ha sigut una pena. Ja està, espérate, ja. Con mis calentitos. No! Oh! Espérate, con mis calentitos. Molt bé, tio. Hòstia, la veritat és que m'he cascat una final. Sí, sí. I era semi. No, la semi, la semi. La semi, la semi. La semi. Mira, estrelleta, eh? Molt bé. Molt bé. Li he dit a l'Àuria, hòstia, doncs estic jugant amb el Garba, que l'estic rescatant una miqueta del tedio del coronavirus i tal. I li dic, anem a jugar al torneig de Rocket League. I dic, és el 2 contra 3, que li dic, si és el 2 contra 2 el guanyem segur. I em diu, sí, sí, que sobraos, que sobraos. Pot mirar. Bueno, des d'aquí un missatge a Àuries. Sí. Ara quan pugem Dani, això... El tot un cara. Què? Què? Eh? Baxa! Baxa! Què? Menos mal que no li ha dit al Mugabas. El puta Espanya. Li hagués donat algo. Apa. Ja està fet això. Ai, nen.